Hola. La pandemia, el confinamiento y la crisis han causado un dolor psicológico enorme, enorme. Sorry. You don't need to apologize. Estoy asfixiando. Drink for the first time. You're gonna be okay. Jo no sóc cap experta ni en psicologia, ni en salut mental, ni en res. Anem a parlar d'un llibre que me vaig llegir fa poc perquè vaig ressenyar també en la revista L'Illa de Bromera, que és Els adeus del jaguar, de Joanjo García. No m'ha quedat molt clar si és el jaguar o el jaguar. És una novel·la juvenil de Joanjo García que, bàsicament, la trama és una protagonista que es diu Aina, estudia en València, en la universitat, i com molta gent, pues, té el seu poble al qual torna, pues, en estiu, en vacances i tal, i allí té la seva colla d'amics i tal, ¿vale? Quan torna al poble, se n'assabenta que un dels seus millors amics s'ha suïcidat. La trama un poc el que fa és ella buscar més informació de per què ha passat això, què li va passar, i el que es troba un poc en el poble és eixe tabú, eixe secretisme de ningú vol parlar del tema, ningú li conta res, etc. És un llibre que té una perspectiva jove bastant guai. Quins temes tracta? Pues, per exemple, tracta el tema de l'Espanya buida, perquè és un poble on cada vegada hi ha menys gent jove. I tracta també la diferència entre poble i ciutat ara mateix. Tracta el tema de les noves masculinitats i del feminisme. Tracta el tema de les parelles a distància, online, per xarxes socials. Va coincidir que mentre jo estava llegint Els adeus del jaguar, vaig veure també una pel·lícula en Prime. Em va fer connectar-la amb Els adeus del jaguar perquè també té eixa perspectiva jove. Tenia vegades que veus pel·lícules o llegeixes llibres sobre persones joves i dius, és que aquesta gent jove no té res a veure en mi, saps? Aleshores, em va ajudar a connectar amb Els adeus del jaguar això, que Chemical... Ui, ja l'he dit. Bueno, la peli és Chemical Hearts, ¿vale? El títol en castellà era tan lleig que no me'n recorde, però bueno, és Chemical Hearts. There is a reason why when every adult talks about young people, they can't avoid the truth. Stop leading me on. I'm confused, Henry. I don't know. I know. I've known since like the very beginning. Per a mi el missatge d'esta pel·lícula em va agradar perquè encara que tu intentes continuar en la teua vida i tal, si estàs mal, si necessites ajuda, la salut mental no és una cosa que pugues aparcar en un lloc a banda i ja està. O sigui, igual que la protagonista té una lesió en la cama i va a rehabilitació i tal i no sé què, la nostra ment també necessita anar a una teràpia, a una persona especialista que t'ajude, sí, no? Això. La cosa és que hi ha una escena en aquesta pel·lícula on la protagonista, Grace, està en la biblioteca en el xic, en el protagonista, li ensenya quatre llibres i li pregunta què veu en comú entre en aquests llibres. I el xic li diu, tal, pues, són llibres on els protagonistes són joves. I ella li diu, sí, són joves, però a més són llibres on el suïcidi apareix en algun moment de la trama, no? I els personatges són joves. Els quatre llibres que li ensenya són Romeu i Julieta, després parla de Les penes del joven Werther, un jove que s'enamora d'una xica, però aquesta xica, pues, està compromesa en un altre senyor en el que acaba casant-se. També parla de El vigilante en el camp de Ségol, i per últim també li ensenya una altra novel·la que jo esta no l'he trobat ni en català ni en castellà, que es diu Ordinary People, de Judith Guest. I això, i pel que he llegit és Conrad és el protagonista i com que també viu una experiència traumàtica perquè el germà de Conrad mor en una tempesta o no sé què i ell es deprimix moltíssim després d'això i intenta suïcidar-se. Aleshores els seus pares com que el claven en un centre psiquiàtric i tal. Em va sorprendre estar veient aquesta pel·lícula perquè vaig dir, ostres, és que estic llegint Els adeus del jaguar, però realment este tema ja fa molt que es tracta en la ficció. I bueno, este tema és com bastant complicat de tractar. Segons com ho tractes, pues, hi ha hagut casos de l'efecte contagi, este que diuen, no? D'estar parlant d'això i fer-ho com atractiu o banalitzar-ho o romantitzar-lo. De fet, va haver una moda en el romanticisme que era suïcidar-se i justament ve per un dels llibres dels que hem parlat, de Les penes del joven Werther. Van haver de prohibir esta obra en alguns països perquè les autoritats es van adonar que estava produint això, no? Un efecte contagi. Quan se'n van adonar d'això, l'autor, òbviament, no tenia aquesta intenció per a res, i l'autor, quan va fer una reedició, crec que va ser, va haver d'incloure un missatge de, com dient que el protagonista que havia fet això
no ho havia fet perquè sí, ja està, sinó que responia com a uns problemes també psicològics que tenia, i al principi com una frase de «Sé un hombre, no hagas como yo», o algo així, com intentant evitar aquest efecte contagi. Per això dic que aquest tema és molt complicat, perquè segons com ho tractes pues, pot ser molt perillós també. És un tema perillós, és un tema molt complicat, però jo crec que el que no es pot fer és un poc el que ix ben reflectit en els adeus del jaguar, que és tractar-ho com un tema tabú, no parlar d'això. O sigui, jo crec que aquesta no és la solució, no? Perquè al final pot ser contraproduent, el fet de no conèixer, de no tindre informació, el pot durar no demanar ajuda, no? Al final. En aquesta línia, no? de que sí que és important tractar el tema, la cosa és com es tracte, crec que sí que hi ha altres exemples en ficció que ho tracten d'una manera com més com el discurs que té al final els adeus del jaguar, no? Que és el això, no? El donar-li importància a la salut mental, el que és important parlar d'això, que és important tindre a l'abast ajuda, demanar ajuda, etc. O sigui, he estat pensant en obres de ficció que parlaren de gent jove i que parlaren sobre el tema de la salut mental o que la salut mental tinguera algun paper en les històries. Per exemple, en la línia de Chemical Heart, els avantatges de ser un marginat, que les causes són molt diferents. Per això jo crec que posar molts exemples de ficció que tracta aquest tema també va guai, perquè el veure exemples i dir, ostres, pues no sabia posar-li nom a el que m'estava passant i així ho he vist. En Eufòria, per exemple, jo crec que es tracta la salut mental des de diverses òptiques. És una sèrie on empatitzes amb els personatges i encara que tinguin els seus defectes, els pots arribar a comprendre. I'd promise you, if I could be a different person, I would. Not because I want it, but because they do. Vale, i per últim hi ha una altra obra de ficció que a mi m'agrada molt com tracta el tema de la salut mental, és, no sé si ho haureu endevinat, però Normal People no podia faltar en un vídeo sobre salut mental, la veritat, i gent jove. En març de 2014, vale, per si teniu el llibre en altres edicions, eixe capítol és quan Connell, que en l'institut és una persona superpopular, que sembla que no tinga problemes, que no sé què, és el que acaba anant al psicòleg, no? I eixe capítol està superbé, o sea, és Connell anant al servei de psicologia que tenen en la universitat, que això també és important, saber on podem demanar ajuda, no? Connell va així i, ostres, és que eixa escena és brutal, perquè primer ha d'omplir un qüestionari on li pregunten com se sent, quina percepció té de si mateix, si s'agrada, si no s'agrada. La cosa és que Connell necessita anar al psicòleg arran de que un amic seu de l'institut, que fa molt que no veu, se suïcida també. O sigui, el suïcidi també apareix així, li ho conta la psicòloga. And Rob is gone and I can't see him again. I can't get that life back. Sorry. You don't need to apologize. M'agrada molt este capítol perquè parla de com se sent Connell amb, diguem, amb simptomatologia real, no? Que el fet de poder llegir obres de ficció que tracten este tema també ens serveix per a donar-nos informació de com és una persona que està en aquest moment, si alguna vegada ens passa, saber identificar-ho. O sea, jo crec que és molt important. Crec que és un tema sobre el qual últimament estem reflexionant molt la gent jove i estem adonant-se de com ens està afectant això, no? O sigui, no només l'actualitat més recent, que seria la pandèmia, sinó com ens afecta pues, el tema de les xarxes socials, de la precarietat que tenim, el sistema educatiu que tenim, el fet d'haver nascut entre dos crisis, la de 2008 i la de ara. O sigui, la gent jove estem començant a conscienciar-nos de l'important que és. El Consell Valencià de la Joventut ha fet un estudi on analitza l'impacte del coronavirus, de la pandèmia, en la gent jove. I hi ha una part que parlen de salut mental i diu que, per exemple, el 50,6% dels joves valencians ha patit ansietat en el confinament. Però és que després el 25,8% encara ha continuat patint ansietat en la nova normalitat esta després de la desescalada. El 43,1% dels joves valencians consideren que el confinament afecta a la seva salut mental, quasi la meitat. Per exemple, Errejón va fer una intervenció que a mi em va agradar bastant perquè és com una visió global del que està passant ara mateix.
65% de la población española con síntomas de ansiedad o cuadros depresivos. El suicidio es la primera causa de muerte no natural, doblando ya a los accidentes de tráfico. En España, el sistema de emergencias médicas ha registrado este año un 130% más de consultas sobre depresión, malestar emocional y ansiedad, y se ha disparado el consumo de medicamentos al respecto. Y el Estado tiene que adelantarse y tiene que hacerse cargo, multiplicando a los psicólogos en el sistema público, porque la salud emocional no puede depender del dinero que tenga tu familia, y poniendo en el centro de las preocupaciones públicas a una generación entera de jóvenes que estamos perdiendo, que solo han conocido una crisis tras otras empalmándolas y que actualmente están a la intemperie, frustrados y con cada vez menos paciencia. Muchas gracias. Un altre tema és que el psicòleg siga accessible per a tot el món. Per exemple, hi ha un programa molt guai on sí que hi ha experts que parlen molt millor d'aquest tema. Tenen un programa en Genplace on parlen de salut mental. Porque yo pago aquí, religiosamente, mis impuestos en España y yo no tengo psicóloga. ¿Sabes lo que te digo? Juan David, que és el nom del jaguar, no volia anar al metge perquè li donava por comprendre que estava malalt, perquè hi ha un tabú en la salut mental. Si s'haguera trencat un braç, quant penses que hauria tardat a presentar-se a urgències? Al final, els adults del jaguar, m'agrada molt el discurs que té respecte a aquest tema de la salut mental, perquè posa molt l'èmfasi en... És molt important donar-li la importància que té, és molt important parlar del tema, és molt important buscar ajuda quan la necessitem. Aleshores, això, espero que us hagi agradat el vídeo.